la Irina, que m'acompanya, i més tard, ara hi ha 2 persones més treballant. Què fica aquí? Plataforma web de difusió. Quines persones? 2 mestres. Conteu, sí. 2 mestres i una senyora que ens ajuda a netejar. Molt bé. Aquí en aquesta escola hi ha una xiqueta que es diu Laura Dita, que ara va a tercer, i una cosina i també té una cosina que es diu Irina. Ah, sí? Una cosa. Digue'm. Quan vosaltres guanyàveu els diners que vos donaven per haver treballat aquí, com vos partíeu? O vos donaven a cada un mateix? No, que els diners s'ingressaven al número de compte, el número de compte l'entenem, un banc, Sí. i llavors tu al banc has de pagar les nòmines. I això ho portava tot preparat, però no estava Però això podem fer, si no, quan ja comencem a muntar l'empresa, que tractéssim tota la part econòmica, pots vindre una altra vegada i m'ho pots explicar més. Sí?